Señor conseller, mantendrá enseguida Fundación Solidaridad entre Pueblos, que no la histórica entre pobles. Jo li acuse a vostè d'haver fet un entramat corrupte en la solidaritat valenciana. Li acuse. Li acuse d'haver creat una fundació, ajudat a crear una fundació de 3, 4, 5 empresaris, molt propers a alguns a vostè, almenys amb prou confiança, per a què destinaren els diners de les subvencions de cooperació a les seves empreses, saltant-se la llei de fundacions. Per què? Perquè és Fundació Solidaritat entre Pueblos. Ha de regir-se per la llei de fundacions, que diu que els patrons i seus parientes, per consanguinitat, hasta el quarto grado i per afinitat hasta el segundo, no podran contratar con la fundació, ja sea en nombre propio o d'un tercero, salvo autorització del protectorado. No hi ha autorització. I jo avui dic que estos senyors han desviat els fons de cooperació a les seves empreses sense l'autorització pertinent. Li dic més. Li acuse de fer un trato de favor a esta fundació per a que col·laborara amb altres, per a que accedira als fons, per a que mitjançant servilletites se passaren informació respecte a com accedir a això. Una cosa curiosa, vostè això no ho ha desmentit mai. En tota aquesta història que vostè ha sortit i fa actes cada dos per tres, el que no ha desmentit és que jo puga certificar que el seu gabinet ha fet tratos de favor cap a aquesta fundació. No ho ha desmentit mai, que curiós. Li acuse d'haver deixat de fer les seves tasques com a representant polític. Li acuse de no haver revisat els projectes que ara sabem i validem que han estat exactament iguals literalment a altres projectes presentats altres anys. Com? Com? Com si no és a través d'aquestes fundacions i ONGs que ens diuen que no li han donat aquesta documentació a ningú? Com han accedit a la literalitat d'aixòs expedients? Com? Li acuse de tindre expedients originals en seus de fundacions per a que aquests senyors copien literalment aixòs projectes. Li acuse de tot això, senyor Blasco, li acuse de tot això. Li acuse de no haver revisat aquests projectes i no haver vist com hi ha factures duplicades, algunes que sobrepassen els costos reals, algunes en els mateixos projectes, dos en dues poblacions de, per exemple, República Dominicana, on el cost d'una se multiplica respecte a l'altra. Les factures estan així. Les factures estan així. Això passa i vostè ho han deixat i han pagat. Alguns encara estan per pagar, ja veurem si aconseguim desfer la malifeta que vostè està fent com el seu cortijo que ha instal·lat en la Conselleria de Solidaritat i Ciutadania, sense que se li caiga la moral, que és el que tindria que caure-se. Vostè ens acusa de no protegir les ajudes a cooperació i és vostè el que està desviant aquests fons d'una manera il·lícita, immoral i vergonyosa. Això ho fa vostè. Per què no desmentís totes aquestes coses que no són de veres? Una altra cosa, per què vostè ha estat donant ajudes a unes ONGs que han estat cobrades per Fundació Solidaritat entre Pueblos? És mentira tots aquests contes que jo tinc aquí? És mentira tots aquests contes? És mentira tots aquests contes? On han rebut les subvencions aquestes fundacions i que res tenen que veure entre pueblos? Com és possible aleshores que cobren en els seus comptes els diners que vostès li estan donant via subvenció? És mentira tot això? Mire, senyor Blasco, la documentació és molta i l'escàndal és mayúscul. A mi me fa vergonya, sincerament. Ara vostè sortirà i dirà que la vergonya li faig jo a vostè, etcètera, etcètera. Però no contestarà a totes i cadascuna d'aquestes coses. No contestarà a totes i cadascuna d'aquestes coses. I una pregunta ja per últim. Manen rectificació sobre un tal Joaquim Blasco. Res té que veure amb vostè. Diuen que no és el que estava allí treballant. Doncs per què va viatjar en el senyor Felip a Haití en representació de la Fundació Solidaritat entre Pueblos si no treballa per a estos... Moltes gràcies, senyora Mollà.